Hola, jo sóc l'Anna i us dono la benvinguda a la Salvatana. La Salvatana és una granja de vaques de llet, de producció ecològica, i aquesta granja la va fer el meu avi a l'any 70, l'Andreu Serra. Des de l'any 2000, que el meu marit, l'Alfons i jo, la gestionem. El primer canvi que vam fer és convertir-nos a la producció ecològica, que creiem que és el futur, i és una manera de treballar que ens dona molta més satisfacció. Per altra banda, també una mica pressionats per la situació del mercat de la llet i tots aquests problemes, també vam decidir d'elaborar. Vam fer un obrador i allà hi fem llet, iogurt, formatge i mató. El nostre client principal, a qui més anem dirigits, és a les escoles. Actualment estem molt orgullosos que servim més de 30.000 nens cada setmana al col·legi i això ens fa molt contents. Per altra banda, també servim a restauració, agrupacions de consumidors i algunes botigues, tot i que és la part més petita que tenim del nostre cistell. Quin és el dia a dia a la Salvatana? Doncs, el primer, els camps, cuidar els camps, cuidar les vaques, munyir-les, recollir la llet, elaborar-la i distribuir-la. Així fem un cercle tancat del producte. Actualment, a la Salvatana munyim amb un robot de munyida. Aquest ha sigut un canvi molt, molt interessant i n'estem molt contents. Però sobretot, les que més contentes estan són les nenes, que estan molt millor cuidades. Jo al principi era una mica reàcia, em feia por, perquè pensava, bueno, si no veig les vaques 2 cops al dia per munyir-les, potser no sabré què està passant i això. Què va, el robot et dona una quantitat d'informació molt, molt important i coneixes quasi ben més les vaques que no pas abans. El canvi principal que hi ha hagut és que nosaltres abans érem els típics ramaders i fèiem de ramaders. Ara no, ara som els de manteniment i neteja. La granja és d'elles. Com que tenen accés lliure a pastures, doncs les vaques entren i surten sempre que volen. Com que tenen el robot que funciona 24 hores, elles van a munyir-se quan ho necessiten i nosaltres simplement ens dediquem, com a l'hotel, a fer les gestions de neteja, manteniment i tot això. I com funciona la lactació d'una vaca? Doncs la vaca pareix i comença a fer llet i fa més fins al dia 100. El dia 100 és quan més llet fa. A partir d'aleshores comença a baixar, fins un dia que deixa de fer llet. Però clar, això no ho podem permetre, perquè som una societat, som un equip i cadascú té la seva funció. Si les vaques no fan llet i no paguen les seves despeses, doncs aquí ens enfonsem tots. Què podem fer perquè no passi això? Doncs que la vaca torni a parir i torni a començar la lactació. Què fem, doncs? Després de parir, nosaltres esperem uns 80, 100 dies. A partir d'aleshores, les inseminem. Si queda prenyada, la munyim durant 7 mesos. I els últims 2 mesos, la vaca es deixa de munyir perquè descansi i es regeneri tot el breguer i es prepari per la pròxima lactació. Això és molt important perquè penseu que el menjar d'una vaca un dia ja són 6,5 €. O sigui que aquí es mou un volum que no podem badar i hem de tenir totes les vaques en el seu lloc. És molt important. Actualment estem munyint 64 vaques, però tenim 9 vaques seques, és a dir, que el total de vaques adultes és de 64 més 9, 73. A part d'això, tenim tota la recria, els petitons, des que neixen fins que arriben a parir i a ser vaques adultes. A la granja és un matriarcat. Aquí els mascles no tenen res a jugar. Clar, és una granja de llet. Així que només ens guardem les femelles. El meu avi va portar 50 vaques de Dinamarca. 50 vaques frisones. Frisona, com sabeu, és el Fórmula 1 de la llet. Són les vaques que més llet posen al món. Una vaca frisona pot arribar a posar 70 litres de llet en un dia. No és el cas de la Salvatana, perquè en producció ecològica no les apretem. Les deixem molt més relaxades. Una granja convencional avui en dia és bastant normal que estigui amb 35-37 litres de mitjana per vaca i dia, mentre que nosaltres, com a molt, podem estar a 25.
De fet, avui estem fent una mitjana de 22 litros per vaca i dia. Què suposa això? Vaques molt més relaxades, que els hi sobra capacitat, amb la qual cosa tens més bona fertilitat i una longevitat molt més alta. De fet, la Cuernitos, per exemple, té 16 anys ja i encara està aquí a la granja com una campiona. Doncs, com us deia, el meu avi va portar aquestes 50 vaques de Dinamarca. Des d'aleshores, a la Salvatana no entra cap animal de fora. Això ens dona un avantatge extra. Per què? Doncs, per exemple, perquè no hem de vacunar. Perquè són generacions i generacions d'animals que estan acostumats al microclima biològic que hi ha a la Salvatana. Per tant, no tenen problemes. En principi, nosaltres seguíem amb la raça frisona, però com us he dit que les vaques aquí duren molt, ens vam trobar amb un petit problema. Els típics problemes de la vellesa, artrosis, artritis. La frisona és una vaca que diuen d'os pla, és una vaca molt fina. Això fa que tingui un desgast ossi important. D'aquí se'ns va ocórrer la idea de començar a creuar amb altres races que són més rústiques, més fortes, més corpulentes, com ara Montbéliard. Vam començar fent un primer creuament amb Montbéliard i, com s'estila molt ara de fer un triple creuament, hem decidit que el tercer creuament el faríem amb Jersey. Montbéliard és més robusta i més potent. I Jersey, què ens aporta? Ens aporta greix i proteïna. Com que a l'obrador estem elaborant, estem fent formatges i iogurts, ja ens interessa que la llet tingui més greix i més proteïna, perquè tingui més rendiment. Com deien, doncs, a la granja els mascles marxen quan tenen un mes i mig o així, amb una altra granja que es dedica a fer carn. Nosaltres només tenim femelles i només fem llet. I tampoc tenim toro. Fem inseminació artificial. De fet, la majoria de les granges d'avui en dia fan inseminació artificial. Per què? Doncs hi ha 3 raons principals. La primera raó vindria a ser la perillositat. Els toros frisons són molt perillosos. Un toro frisó pot arribar a pesar 1.500 quilos. No és que siguin dolents. Què passa? És la natura. Ell, de per si, el seu lloc és ser el macho alfa de la manada. Però ell no és tonto. Ell se n'adona que aquí els que manem som nosaltres. Aleshores, què farà? Doncs igual que la natura, esperarà el moment ideal per tenir una batalla, una guerra amb nosaltres, una baralla, guanyar, ser el nou mascle alfa de la manada i nosaltres a l'ostracisme. Això no és una exageració, de fet, molts pagesos han tingut problemes greus amb els toros. Una altra raó quina seria? Doncs que amb genètica 2 més 2 no fan 4. Per exemple, en el nostre cas, avui en dia estem fent servir un semen d'un toro que té més de 50.000 filles amb lactació. Què vol dir això? Que sabem exactament com seran les seves filles, si seran altes, si seran baixes, si faran molta llet, si faran més proteïna, si faran més greix. Tot això és informació molt valuosa. I, una tercera raó seria la consanguinitat. Si jo em guardo un toro, aquest toro estarà inseminant a la seva mare, a la seva tieta, a la seva filla, a la seva cosineta, i crearíem consanguinitat, que igual que amb els humans és una cosa dolenta, és una cosa important a evitar. De fet, quan programem un aparellament, sempre busquem que la consanguinitat sigui inferior al 4%. Per això tenim un programa que ens ho calcula. La producció ecològica té algunes diferències, alguns trets principals amb la producció convencional. El que intentem és que les vaques tinguin una vida el més similar a el que tindrien a la naturalesa, el que tindrien si fossin animals lliures. Què vol dir això? Doncs accés lliure a pastures, elles han de poder sortir no només per alimentar-se, sinó també per realitzar el seu comportament natural. En producció convencional, moltes vegades, molt sovint, s'intenta que la vaca es mogui el menys possible. Per què? Perquè si es mou, gasta energia. La frisona, de tot el que menja, una petita part la dedica al seu manteniment corporal i tota la resta la dedica a fer llet. Si la vaca es mou, gasta més i farà menys llet. Però què passa per altra banda? Doncs que, com diu la frase aquella, de qui mou les cames, mou el cor. És a dir,
una vaca que fa exercici, es mou, està més sana. Això és una cosa important. El menjar. En producció convencional s'estila donar un 60% de concentrat, pinso, i un 40% de farratge. En producció ecològica aquests termes s'inverteixen. Com a màxim estem autoritzats a alimentar les vaques amb un 40% de concentrat. De fet, nosaltres ni tan sols arribem a aquests nivells. Nosaltres estem donant un 30-35% de concentrat i tota la resta forratge. Amb el tema dels medicaments, tant dels antibiòtics com tot el que són medicaments en general. En producció ecològica estem limitats. Cada vaca pot tenir com a màxim 2 tractaments l'any. I sobretot, el més important de tot, és que està prohibit el que són tractaments preventius. És a dir, amb el tema de les vaques, quan eixugues una vaca, quan la deixes de munyir, en convencional se solen posar tubs de secatge, que es diuen. És un antibiòtic que es posa dins del braguer per si la vaca agafés mamitis, doncs per intentar evitar-ho. Això en producció ecològica estaria prohibit. És un tractament preventiu. Només es pot medicar una vaca quan realment ho necessita, quan realment està malalta. Una altra diferència molt gran que hi ha entre una granja de producció ecològica i una granja de producció convencional és que tu pots muntar una granja de producció convencional seguint les mateixes rutines i de la mateixa manera a Portugal, a Rússia o a Itàlia. És igual. En canvi, una granja ecològica està íntimament lligada al territori. És per això que no hi ha cap granja ecològica que sigui igual, perquè el que fem és adaptar-nos al nostre entorn. En aquest cas, per exemple, en el nostre cas, ostres, si nosaltres visquéssim a Galícia, que està tot ple de muntanyes i plou tot el dia i està tot verd, doncs probablement obriríem la porta i els diríem, nenes, a buscar-vos la vida. Però no vivim a Galícia, vivim a Campllong. I què vol dir Campllong? Campllong vol dir a 10 minuts de l'aeroport, a 10 minuts de la platja, a 10 minuts de la ciutat de Girona. I què vol dir això? Pressió urbanística. Aquí la terra està molt buscada per urbanitzar, per construir, el qual fa que pels pagesos sigui molt difícil l'accés a la terra. A la Salvatana tenim 80 hectàrees, que és moltíssim, però ens seria impossible créixer. Això determina molt el número de caps, el número d'animals que podem tenir a la granja. Com us he dit, el robot ha suposat una millora impressionant, sobretot per elles, per les nostres nenes. El robot és capaç de tractar individualment cada una de les vaques, cosa que nosaltres no podíem fer. Nosaltres munyíem a les 7 del matí i a les 6 de la tarda, totes les vaques igual. Però això no és ben bé així, les seves necessitats no són aquestes. Una vaca recient parida té molta inflama i li convé munyir-se quan més sovint possible, millor. Què vol dir això? Vol dir que, per exemple, una vaca recient parida, el robot la pot munyir cada 6 hores, si la vaca vol. Nosaltres no la forçarem a anar-hi, però si ella vol es pot munyir cada 6 hores. Següent pas, una vaca que està al pic de lactació, que fa molta llet. Aquesta vaca es podria munyir perfectament cada 8 hores. Una vaca que ja no fa tanta llet. Aquesta vaca té autorització, té permís per anar al robot cada 10 hores. I una vaca al final de lactació, que ja fa molt poqueta llet. Aquesta vaca és del grup 10. El grup 10 es pot munyir cada 12 hores. Un tractament individual. Hi ha una altra manera que té el robot d'individualitzar. Nosaltres fem una ració única. Què vol dir això? Que fem el menjar i totes les vaques mengen igual. Però no totes les vaques tenen les mateixes necessitats. Una vaca recient parida té unes necessitats energètiques superiors que una vaca a final de lactació. Amb el robot podem marcar aquesta diferència. Ració única, però el robot els hi dona el pinso. Així pot donar més pinso a les vaques que necessiten més energia i menys pinso una vaca a punt d'eixugar, que ja està a final de lactació, doncs potser no n'hi dona o n'hi dona molt poquet. Així
Cada animal està alimentat com en el seu moment de gestació i de lactació demana.